Audiosèrie produïda amb la col·laboració de l'Ajuntament de Montcada i Aviva. Posidònia Audiosèries. Emperador, deixeu que m'agenolle i vos bese les mans. Cavaller virtuós, la teua pròspera vinguda m'ompli d'alegria. L'esperança que tinc en la teua virtut de cavaller em fa oblidar els mals passats. No pots amagar la bondat. Així ho demostra el fet que hages vingut, perquè el rei de Sicília te ho ha encomanat després que jo li ho requerira. Per això, ara t'assigne la capitania imperial. Pren el bastó. No vos ofengueu, majestat. Si no vull acceptar el bastó, és perquè jo he vingut a combatre la gran morisma que amenaça el vostre imperi. Tots els qui hem vingut ací no volem res que no ens atorgui el nostre mèrit. En la meua casa només pot manar qui jo vulga. I vull i ordene que tu sigues la tercera persona que comande tota la gent d'armes, perquè desgraciadament he perdut aquell que em consolava l'ànima, el meu fill. I ja que no puc portar les armes a causa de la meua indisposició, et cedesc el meu lloc a tu i no a cap altre. I per això, aquesta nit farem un banquet amb música i vi per a tots. La meua filla Carmesina ho disposarà tot. Ara vés a descansar. T'ha fet capità només xapar terra? Això pareix. No sé què es deu pensar que sóc. Has vist a la seua filla? Sí. I a la que tenia al costat també l'he vista. Com li diuen? No ho sé. Deu ser una doncella. Dic a la filla de l'emperador. Ah, Carmesina li diuen. Mare meua. Anem a fer una becadeta que espere que la nit siga llarga. Estic fart, Quin desaprofitament de menjar. Massa per a la carabassa. Mira, així tens la princesa Carmesina. Vas a parlar amb ella? Està amb la doncella. Vine amb mi. Anem. Però no pot ser que un cavaller de 1000 batalles necessite un escuder per a aquesta lluita amb una dona sense armes que punxen ni tallen. Estimada doncella, li plauria acompanyar-me a apartar aquelles taules a un costat perquè la gent puga ballar còmodament? Em diuen Estefania, senyor meu. Clar que l'acompanyaré. Tot siga perquè la gent puga divertir-se. Tots estem molt contents de la vostra arribada. Em farà pujar els colors a la cara, amable dama. Cavaller benaventurat, confiem que gràcies a vos recobrarem el nostre imperi, que ens l'estan furtant els genovesos, els llombards i els moros. Sa majestat l'emperador em dugué ací amb eixe propòsit. I res em plauria més que acontentar el seu desig. I el vostre. Sí, la vostra reputació vos precedeix, però heu de tindre especial compte amb l'ambició desmesurada del duc de Macedònia. És molt destre i sabut en els actes de traïció. Així va morir el meu germà. Però digueu-me, senyor, duc tot el sopar mirant-vos i porteu la pena allotjada a la cara. Quin mal teniu? Ai, senyora meua, el meu mal no té bona solució. És dels pitjors. Faré vindre els metges de seguida. Ells podran donar-vos remei. Senyora, crega'm que... Tirant, dic, capità, Els moros s'han plantat a l'altre costat del riu amb milers de genets armats per al combat. El duc de Macedònia ha eixit a lluitar amb ells, però l'han fet presoner i han matat tots els seus homes.
Què fem? Diafebus, has de vindre ara amb això. Estava a punt de declarar-me a la princesa. Però, tirant, hem de respondre. És important. Jo no em menege d'ací. Doncs digues què he de fer. Prepararé els homes per atacar a l'alba. No, Diafebus, eixa no és l'estratègia. Els deixarem que moren de fam? No, Atacarem amb un moviment envolupant? no, Diafebus, ataca de nit. Segur que no se ho esperen. Que bon amic. Després et conte com ha anat. Sort amb la princesa. Au! On està? La princesa ha marxat a dormir. És tard i demà tenim moltes coses a fer. Maleït Diafebus! Senyor meu, ara que parla de Diafebus, la viuda reposada es pregunta si el vostre amic ha deixat muller a la seua terra. És en realitat qui ho pregunta eixa tal viuda reposada? Qui si no? Com gosa ofendre'm amb la seua suspicàcia? I s'enfada. M'omplin d'emoció i agraïment els fets que anit esdevingueren. I voldria Què tal amb la relatar-los a princesa tot Nit? el poble perquè Quan hi tenen ara quede ella ja no estava. constància. Marxar a dormir. A nit, 14.000 soldats a peu s'amagaren a la praderia que hi ha al costat de la ciutat. Després, a l'altra vora del riu, aparegueren genets turcs en actitud amenaçant. El duc de Macedònia, en un moviment suïcida, es llançà contra els genets de l'altra banda del riu, i per l'aigua que corria, apenes podien eixir de l'aigua a l'altra vora. Escolteu el que passà a nit. Allà, a l'altre costat del riu, un per un els anaren passant pel ganivet i al duc el feren presoner. I a qui quedava en aquesta banda del riu, els 14.000 homes que estaven amagats, els mataren a tots. Però, no comptaven amb el nostre capità. Saps qui em preguntà si havies deixat dona a Sicília? No, qui? Estefania. A ells, turcs. Havíem d'atacar a nit, sisplau. Caportos. Sabeu què feu a nit el capità? Ordenar un atac nocturn que mai no s'esperarien, i amb l'ajuda de 200 egües en zel, per sembrar el caos en el campament turc que hi ha 2 llegües més enllà, alliberaren el duc. El meu cos no és prou gran per albergar tota l'alegria que sent. Per això, aquesta nit farem un altre banquet i ballarem fins que no puguem més. Dormiu, que la nit serà llarga. Mira, aquesta nit podràs ballar amb Estefania. I tu amb la princesa? Princesa, quina música és aquesta? És típica d'aquesta pàtria? La veritat que mai no l'havia sentida, però m'agrada. Capità, va ser molt intel·ligent el que tramareu vos per rescatar el duc. Fou poc oportú, però fou intel·ligent. On ens quedaren? Vos en dèieu que feia mala cara. Sí, és estrany que el gran capità, que té tot el que vol, faça eixa cara en una festa. Bé, és que hi ha una cosa que no puc amagar més. Princesa Per a tu sóc carmesina. Carmesina. Hi ha una cosa que em fa perdre el cap. He intentat no fer-li cas, però és impossible. Les coses que es duen a dins s'han de traure, que si no et fan vindre les febres i els dolors. Bé, et seré sincer. El meu mal és que no suporta la pudor que fa la gent de la cort. No tenim aigua corrent i la gent no vol baixar al riu a banyar-se. Segur que les cases dels camperols fan millor olor que aquesta sala. I a més, fan un soroll menjant. Quin fàstic, hòstia! No saben menjar amb la boca tancada o què? I això de parlar d'eixa forma tan pedant i redomada? Però si la meitat no saben ni llegir, com parlen així? Tenen mestres que els ensenyen a parlar així o què?
Com agraden les aparences així. Vols dir que això és el que et passava? Bé, sí, no estic acostumat. Jo així com una qualsevol pregant perquè em digueres que m'estimes? Ai, Déu, acull-me a la teua glòria, perquè així a la terra no la trobaré. Carmesina. Tirant! Ei, che, capità! Princesa? Princesa! Ui, crec que he tornat a interrompre, no? Ja feu-vos, què collons fas? Qui ens ataca ara? El gran turc i el soldat. Ah, que sí que ens ataquen? Era una forma de parlar. No tenen res millor a fer? Estan enfadats perquè els arrasarem el campament. Què fem? Jo anar a buscar a Carmesina, que l'he cagada però ben cagada. Una altra vegada he de fer jo de capità? Ahir ho feres molt bé. I què faig avui? Ataque de nit? No, home, no. Això ja s'ho saben. Avui ves cap a ells amb una part de l'exèrcit. I quan estigues a prop, fes que tots retrocedisquen, com espantats. Els turcs s'enganyaran i pensaran que fugim. Es llançaran a per nosaltres i quan estiguen les formacions trencades, llença't sobre ells. I guarda un batalló darrere d'algun penyal per emboscar-los si fa falta. I això els enganyarà? Que estan faves els enemics o què?